Hola, som els alumnes de quart A de l'Escola Mare de Déu de Bellvitge. Aquest any estem treballant com podem fer de l'Hospitalet un Smart City. Abans de tot, estàvem treballant les energies i les màquines. Vam trobar màquines que ens facilitaven la vida. Després, vam veure en un diari com uns nens estaven treballant el tema Smart City i van anar a parlar amb professionals del tema. Després d'això vam començar a parlar, a veure vídeos i ens va agradar. Estem molt contents, hem après moltes coses. El primer que vam fer és que qui volia dir Smart City, la traducció és ciutat intel·ligent. Això vol dir que hi haurà màquines que ens facilitaran la vida. I aquestes màquines donaran informació a llocs centrals, aquests donaran ordre a informació. Vam veure vídeos d'objectes intel·ligents com la paperera, l'autobús, l'hort, etc. La paperera normalment està a la platja i quan està plena envia unes senyals a un centre i li diu al del camió que vagi a volar-la. A classe van decidir enviar-li un mail a l'Ajuntament i ens va contestar. Ens van a convidar al Parc de les Planes i a part de jugar també van descobrir el QR. Vam trobar una solució per a la numeració de carrers utilitzant un QR. A classe vam utilitzar un programa per fer QRs com tenim nosaltres tres. Un dia vam sortir al carrer a buscar els problemes que té el nostre barri. Anàvem en grups. Cada vegada que veiem un lloc l'anotàvem a un full. I després a classe parlàvem dels problemes que havíem vist. Després vam mirar com ens podríem agrupar, perquè hi ha problemes de tècnica, problemes de civisme, problemes de manteniment i urbanisme. De tècnica hi ha el semàfor de la rotonda que grega molt pels vianants, el semàfor que va molt ràpid pels vianants i una zona de càrrega per cotxes elèctrics. A civisme hi ha grafitis a les parets, deixalles a terra per tots llocs, desperfectes en mobiliari urbà, papers enganxats a parets, caques de gossos a terra. De manteniment i urbanisme hi ha numeració de carrer difícil de trobar, voreres trencades, zones verdes mal cuidades. Façanes mal cuidades, desperfectes en mobiliari urbà, espais entre blocs mal cuidats, en els espais entre blocs, falten llocs per trobar-se els veïns. Van trobar algunes solucions per als problemes que hi havia al nostre barri com numeració de carrers, QR que ens situa els números que no trobem. Una altra solució és posar semàfors intel·ligents que controlen el trànsit, carregadors per cotxes elèctrics i posar papereres intel·ligents. Regar parcs i plantes amb un sistema intel·ligent. Un app que expliqui la història de Bellvitge i un app que en diguin on estan les botigues, els mercats, els metges i els horaris. Ara nosaltres t'explicarem que tenim un blog i què fem i pengem. Se'ns va ocórrer fer aquest blog perquè podem explicar tot el respecte del tema Smart City. Els articles els fem nosaltres i la nostra tutora els corregeix i nosaltres els pengem. Fem aquest blog perquè la gent disfruti del nostre blog i que vegin el nostre blog. El nostre blog està tenint molt d'èxit i ja té més de 300 visites. Podeu entrar al nostre blog a partir de la plana web amb la secció de, a la secció de blog o a partir d'un QR. Aquí hi ha una mostra del blog.